Cuina't sense pares. Avui farem patates amb crudités i vinagreta de soja. Els ingredients són patates, barreja d'enciams, tomàquet i germinats. Per la vinagreta farem servir salsa de soja, oli d'oliva, vinagre i sal. Anem a fer-ho. Posem les patates rentades i sense pelar en un bol i afegim una mica d'aigua. Tapem el bol i el fiquem al microones uns 5 o 6 minuts, a màxima potència. Les deixem reposar tapades, durant 5 minuts més, i ja tenim bullides les patates. Podem saber si la patata és cuita punxant amb un ganivet per veure el punt de cocció. Traiem les patates del bol i les deixem refredar del tot. Compte amb el vapor. Mentre fem les patates, podem preparar la vinagreta de soja. En un recipient petit hi posem la salsa de soja, l'oli, el vinagre i una mica de sal. Ho remenem tot enèrgicament. I ja tenim la vinagreta de soja feta. Traiem la pell a la patata i la tallem a daus. Fem el mateix amb el tomàquet. Ho posem tot en un bol i afegim una mica de la vinagreta de soja que hem fet. Incorporem la barreja d'enciams i ho remenem tot. I afegim el germinat com a darrer ingredient. Bé, ara ha arribat el moment important del plat, que és presentar-lo. Com a punt final, afegim una mica més de vinagreta. I ja ho tenim. Anem a tastar-ho. Consell: els germinats són una font important de vitamines i minerals.